Bones! Avui us explicarem les lleis de Newton. Us farem una demostració d'elles, però abans us farem una breu explicació sobre cada una de les lleis. Som-hi! Tendeix a estar en repòs o moviment rectilini regular fins que hi apareix una força. Demostració de la primera llei de Newton, la inèrcia. Quan apliquem una força a un cos i aquest no es mou, em torna la força amb la mateixa intensitat però en el sentit contrari. Demostració de la segona llei de Newton, acció i reacció. Acceleració és igual a canvis de velocitat i massa és igual a quantitat de matèria. Aleshores, la força és igual a massa per acceleració. I per últim, la demostració de la tercera llei de Newton, la força. Forces en la mateixa direcció i sentit. Quan dues forces estan en la mateixa direcció i sentit, es fa la suma i tenim la força resultant. Un problema d'exemple podria ser: suma dues forces les quals estan a la mateixa direcció i sentit. Una força és de 4 newtons i l'altra de 8. Calcula la força resultant. En aquest cas, hauríem de sumar la força de 4 newtons amb la de 8 newtons, que el total és de 12 newtons, i la força resultant seria de 12 newtons. Forces en la mateixa direcció i sentit contrari. En aquest cas, és quan dues forces van en sentits contraris. Per tant, hem de restar la força amb menys newtons a la que en té més. En aquest cas seria B menys A i C seria la força resultant, ja que la B es suposa que té més newtons. Un problema seria: hi ha tres forces en la mateixa direcció, una de 3 newtons i la segona força de 5 newtons, en el mateix sentit. La tercera força és de 11 newtons i està en el sentit contrari que les dues anteriors. Calcula la força resultant. Primer de tot, hauríem de posar la de 3 newtons i la de 5 cap al mateix costat i la de 11 cap a l'altre. Sumaríem les forces del mateix costat, la qual dona 8 newtons i l'altra dona 11. Com que segueix tinguent més newtons l'11, li restem els 8 anteriors i la força resultant seria 3 newtons. Forces amb diferents direccions i sentits. Cal fer l'adjectiu, per tant, necessitem el transportador i el control. Un exemple d'un problema podria ser: hi ha tres forces en tres direccions diferents. Entre la primera i la segona hi ha 30 graus, i entre l'altra 70. La primera té 15 newtons, la segona 10 i la tercera 19 newtons. Calcula la força resultant. Primer de tot, hauríem de dibuixar les tres rectes que representessin les tres forces. Llavors, fent la bisectriu, arribaríem a la conclusió que la força resultant és de 31 newtons.